Bon diumenge. Estem aquí al carrer de la Riera amb Ràdio Clota. Pels que no ens conegueu, com per exemple els que tenim aquí a la taula, Ràdio Clota és un projecte de ràdio que va començar amb aquesta taula, movent el dispositiu per carrers, places, esdeveniments variats i convidant a la gent a parlar i explicar com la tasca que estan donant a terme. En aquest cas estem a les festes del carrer de la Riera, a la plaça Gaudí, i per començar tenim a la taula diferents membres de la comissió de festes i de l'associació de veïns i començarem parlant de com han anat aquests 3 dies d'activitats i programació i de tot plegat de les problemàtiques del barri i de la creació d'aquests col·lectius que jo d'entrada no sabia que existissin. Estem aquí amb la Carme Solà, l'Imma Sayol i en Josep Alemany, tots tres això de la comissió de festes i de l'associació de veïns. Com han anat aquests dies? Avui ja estem a l'últim, no? Començo? Sí, endavant, clar, sí. Sí, avui estem a l'últim i de moment estem contentíssims, perquè després de l'any de pandèmia que portàvem, tots tancats a casa, i que vàrem començar a preparar aquestes festes amb confinament sense saber gaire què podríem fer, i vàrem preparar unes festes una mica reduïdes. Els altres anys solíem fer 2 caps de setmana, aquest any només n'hem fet un, i d'entrada estem contentíssims perquè ho hem pogut fer tot. El dia del pregó vàrem tenir actuacions musicals, tothom assegut, amb l'aforament que podíem. Vàrem fer el pregó, que vam fer una connexió amb Brussel·les, amb el conseller Lluís Puig, que el tenim a l'exili, després actuacions, etc. Ahir amb la trobada gegantera, que com sempre la pluja no ens va fallar, sempre que surten els gegants ens plou una mica, però després ho vàrem poder fer tot molt bé. I avui ja ho veieu, tenim la plaça plena d'activitats, per la canalla. Clar, hi havia ganes, no? Perquè sense festa major, tampoc l'any passat, sense festes del carrer, no? Sí. Clar, quants anys duieu abans de la pandèmia fent festes del carrer de la Riera? La comissió de festes quant temps fa que existeix? Ui, això la Carme, que és la més antiga que ella. Així, jo diria que uns 25 anys ja fa, des que va néixer, que em fa l'efecte que sí, ja portem 25 anys. I jo, no sé si vols que t'expliqui una mica la trajectòria. Expliqueu el que vulgueu. Endavant, estem aquí per això. Com va sorgir una mica tot això de la comissió de festes? Tot va ser arrel dels comerciants que van veure la necessitat de moure una mica el barri, i els comerciants van ser ells mateixos, uns quants comerciants que, no sé si recordeu, la Montse d'Escó, clar, ara no sé els cognoms, però tota una colla de gent... Comerciants que potser ja no estan al barri ara mateix. Ja no estan, ara ja estan jubilats, ja s'han retirat. La de Campieig, no? La de Campieig també va sorgir més tard, em fa l'efecte. Sí. I ells van ser els que van donar l'origen a això. Clar, va sorgir abans la comissió de festes que l'associació de veïns, no? Sí. Va ser posterior. Va ser, no recordo quin any va ser que es va sorgir. Nosaltres deu fer 6 o 7 anys que funcionem com a comissió com a associació de veïns. Però i la tradició de comissió de festes, o sigui, d'organitzar festes com a carrer, que és algo que aquí el cas potser més conegut, i em sap greu dir-ho, potser és el del carrer de Gurb amb el Carquinyol i tot plegat, però això és una cosa que potser... De festes del carrer jo tinc un programa de l'any 1940. 1940, sí. Vol dir que abans ja n'hi havia, però vull dir que just després de la guerra tinc un programa que diu les festes i es van fer pel setembre. Sí. I vol dir que hi ha hagut festes del barri des de, jo diria, del 1900. Sí, el que passa que es devia aturar, no?, un temps. El que passa que festes del barri n'hi ha hagut des de sempre. Sí, des de sempre. Però llavors cada carrer, el carrer de la Riera, el carrer de la Ramada, a la plaça Pietat, feien les seves festes, diríem, no? Sí. I, el que es van aturar, jo diria, doncs, a partir dels anys 60 o així es va anar perdent i es van desaparèixer. Llavors, potser amb la represa democràtica i tot això va tornar a haver associacionisme i tot això,
I llavors va ser quan va tornar a reprendre's, no? I aquí aquest barri va començar amb el carrer de la Riera. Sí, amb els comerciants que es van... comerciants i la gent... I la gent del barri també, perquè recordo que també els pares de Lima, també com a veïns, també es van ficar. Van fer tota la feina de fer els gegants, no? Sí. Però va començar una mica amb els gegants. També s'ha de dir que hi havia un concurs que feien per la televisió, sembla que era el Fet i Dit, que al carrer de la Riera i al carrer de Gurb hi van participar. I el carrer de la Riera va guanyar. Havien de recollir... Feien unes proves, a veure qui és el primer barri que recull, jo què sé, 1.000 llonganisses. I tot el barri s'hi va abocar i van guanyar. I el premi era una aportació en metàl·lic. Amb aquests diners que van recollir els van fer servir per construir els primers gegants del barri. Aquests primers gegants del barri els van construir en cases particulars. Per exemple, a casa dels meus pares s'acabaven de jubilar, hi havia molt espai, i llavors el fuster del barri va construir l'estructura. En Garriga ho va fer-ho? No, el Lozano. El Lozano, va. Josep Maria. Després hi havia un senyor que pintava, en Lluís Presseguer va fer les cares, el perruquer del barri. Esclar, en aquell barri hem de pensar que en aquest barri, en aquells moments, hi havia tots els oficis. Doncs teníem un perruquer, una modista, un fuster, un artista, voluntaris. El meu pare va intervenir molt, no era artista, però ell tenia molt temps i ajudava. Llavors, l'origen d'aquesta comissió de festes nova el podríem anar a buscar amb la creació d'aquests gegants en aquell moment. I a partir de llavors no ha parat. I a partir de llavors, quan hi ha hagut aquesta colla gegantera, que en parlarem ara a continuació, que ja vindran ja en parlareu, doncs diguéssim que l'origen d'aquesta comissió que tenim ara seria aquí, amb la construcció d'aquests gegants, que estem parlant dels... Fa 25 anys, heu dit, no? Sí, de 25 a 30 anys. Sí, 25 anys. Però ja deu fer 30, si era l'any 90, ja com a mínim 30. 30 anys jo diria que sí. Però el barri actual, o sigui, continua tenint aquesta idiosincràsia de comerços molt diferents, de barri que fa poc també heu rebut aquesta catalogació de bé artesanal o no sé com es diu, però vull dir que aquesta cosa de gremial o de diferents oficis encara es conserva, no? Això podríem parlar d'uns anys com va passar a molts llocs, que els barris van anar quedant deserts, el que teníem abans, que tots els baixos de les cases hi havia negocis o que hi havia moltes botigues, va anar quedant tot tancat. Jo recordo una època que el carrer de la Riera estava tot tancat, tot el comerç. Llavors hi van haver-hi dues interioristes, que són les BBs Intervencions, la Bet Parramon i la Belén Atienza, que van crear un projecte que se'n deia Espais en Transició. Si voleu comentem una miqueta, breument. El que van fer va ser espais que estaven tancats, que eren invisibles perquè estaven amb la persiana tancada, doncs van parlar amb els propietaris i varen arreglar els aparadors a partir d'idees que ens anaven demanant els veïns. Es varen posar una caixa en un lloc i demanaven quin era el nostre somni. I a partir dels somnis dels veïns arreglaven els aparadors. En definitiva, espais en transició volia dir espais tancats per passar a ser plens. I després elles dues també el que van fer va ser parlar amb els propietaris dels locals, a part de deixar fer els aparadors, que posessin lloguers assequibles i es van dedicar a buscar emprenedors, gent que treballessin artesania, art, és a dir, comerç poc convencional. I posava en contacte les dues parts i de mica en mica van anar aconseguint omplir tot el carrer de la Riera de gent, que llavors també vindrà la Sandra Aquiles, que també és una de les persones que entrevistareu i us explicarà on han arribat amb tot aquest projecte del carrer de la Riera, que és molt. Perquè, o sigui, entre la creació de la comissió de festes i ara mateix, hi va haver un punt en què el carrer i el barri començaven a tenir, bueno, estar abandonats, a tenir com negocis buits, no sé, penso jo que també és com una mica la cara ombrívola del casc antic, perquè fa baixada, els edificis són molt alts, no sé si hi havia una època en què, quan va marxar la tralla també penso, no sé. Sí, el que passa que jo també aprofitaré per dir que
el fet de fer aquesta pujada, aquest carrer, o baixada, com ho veiem, és un inconvenient perquè a vegades sembla que sigui invisible. I en aquests moments aquest carrer ja no és invisible, perquè està molt ple. Estem parlant del 2012 que aquestes noies varen fer aquest projecte de fer visible el carrer, i a part de fer-lo visible l'han omplert de comerç. I actualment es troben coses úniques i singulars en aquest carrer. I hi ha gent que viuen molt a prop d'aquí i encara no s'han adonat de tota la riquesa que tenim en aquest carrer. Precisament ara els dissabtes al matí l'oficina de turisme de l'Ajuntament fa unes visites guiades per la gent, explicant-los els comerços i tot el que hi ha per veure si la gent se m'han donat compte del potencial que tenim en aquest barri. Sí. O sigui, el carrer està declarat bé d'interès artesanal? Sí. I això què comporta? O sigui, que hi ha comerços d'artesans i que... Sí, tot és artesania, el que hi ha. Com per exemple, per dir-ne uns quants, per si algú ens està escoltant ara mateix. Home, hi ha la Sandra, que ja us vindrà a parlar ella, ella és mestra artesana de la pell. De la pell. Que hi ha molt poca gent que tingui aquest títol, és mestra artesana. Hi ha gent que dissenyen i creen joies, tallers únics. Hi ha tallers d'aquests que tu els dius quina idea tens i et creen les seves joies. Hi ha llocs que fan Hi ha el barber, no? Que no sé si està considerat artesà, però... O té molt èxit. Sí, que és com bastant únic, aquest barber. Sí. Hi ha la llibreria, també. Hi ha una llibreria. Ceramistes. Sí, dues ceramistes, també, que ja porten temps i també són molt reconegudes. Hi ha la Carme, pintora, també. Bueno, sí. Hi ha tallers, no? Hem muntat un taller, no? Sí, hem muntat un taller que som 6 persones, no és com un coworking, i bueno, cadascú té allà el seu espai per anar a treballar i conviure una mica tots plegats moments. Hi ha una modista també aquí, més avall, aquí al carrer de la Ramada, que fa dissenys de roba amb estampacions. I ben amunt hi deu ser tu, no? En viatges a Alemany, no? Sí, els meus germans, sí, estan al capdamunt de tot. Els meus pares també havien col·laborat amb el tema dels gegants i tot això, com a comerciants i tot, també van ser-hi allà. I Josep, tu que estàs ara una mica més callat potser, a nivell d'associació de veïns, com la tasca quina és per diferenciar de la comissió de festes? Perquè hi ha associacions de veïns que principalment el que es dediquen és a organitzar les festes, no? Però què més feu? El tema està que l'associació de la comissió de festes ja estava institucionalitzada i funcionant i donant de tot i fent créixer els geganters, però es va veure que faltava, moltes vegades es havia de relacionar temes del barri amb l'Ajuntament i anar com a comissió de festes a parlar amb l'Ajuntament sobre temes urbanístics o temes de problemes veïnals o això, va semblar que era necessari fer una associació de veïns i des de fa 7 anys, deu ser, que vam fer una associació de veïns que va sortir una mica per un primer tema que es havia enderrocat tot el tema de la plaça Gaudí, es havia esponjat tot aquest espai i quedava un espai agradable i veïnal i funcional i uns veïns es van enterar que es volia fer una zona blava per posar 6 o 7 cotxes de zona blava aquí a la plaça. I va semblar que no volíem tenir cotxes sempre permanentment aparcats aquí a la plaça i a partir d'aquí es va anar una colla de veïns a parlar amb l'Ajuntament, a veure com es podia fer i es va veure que era necessària aquesta associació de veïns per coses com aquestes, diríem, no? I a partir d'aquí aquesta associació ha anat funcionant, més o menys són... També, ara que parlaves d'aparcaments, potser un cas més recent és el d'aquí la plaça Maria Àngels Anglada, no? Que volen fer-hi un pàrquing i tot això, que ara ho parlàvem aquí, però podem repetir en micro obert de quina és la posició de l'associació de veïns d'aquest projecte del consultori Veiers, no? L'associació de veïns, una de les coses que va aconseguir també va ser posar en marxa el parc de Maria Àngels Anglada, no?
una de les demandes que vam fer va dir obrim aquell espai, que sigui un espai veïnal, que es pugui fer servir, i l'Ajuntament doncs, ho va veure bé, es va fer una inauguració, es va urbanitzar, arreglar mínimament l'enjardinament, es va il·luminar, es va arreglar un pou, i doncs, l'associació estava contenta amb com funcionava el parc, però es va anar veient que hi havia un problema, doncs, que hi ha un edifici, que és l'edifici del Seminari Vell, que doncs, hi entrava gent, hi havia ocupes, hi havia problemes. A la zona d'aquest parc també va anar estant amb problemes de seguretat i al final es va veure que millor, fins que no estigués solucionat com s'arreglava aquest edifici i com s'urbanitzava la plaça, doncs, de tornar a tancar aquest espai, no? Ara l'Ajuntament ha fet aquest tema de donar ja una viabilitat a l'edifici. Els veïns, la comissió de veïns, sempre que n'hem parlat, ens està bé que s'hagi donat una solució, perquè des dels anys 90 o abans, quan es va fer ja el planejament d'enderrocar tot el tema plaça Gaudí, tot aquest projecte de ciutat antiga, ja es havia de donar una solució a l'edifici del Seminari Vell i doncs amb anys i pany no s'hi ha fet res. Ara que hi ha aquesta solució, doncs l'associació de veïns ja veu bé que es tiri endavant. El pàrquing també estava ja allà planejat i què volem els veïns? Doncs els veïns ja l'havien demanat el pàrquing. Però el que es vol és que sigui el màxim de participat pels veïns. S'han dit que hi haurà 10 places de pàrquing, però potser ara volem poder parlar de si poden haver tarifes perquè funcioni el pàrquing també pels veïns, sigui que pugui funcionar. I llavors el que hem parlat des de l'associació és poder participar en tot el tema que sigui l'urbanització de la part de dalt, diríem, no? El soterrani hi ha el pàrquing, però tota l'urbanització, com seran les circulacions, si el carrer Pare Claret també entra a arreglar-se, tal com s'arregla el parc de Maria Àngels Anglada, es pot arreglar el carrer Pare Claret, que és un dels que tenim més deixats urbanísticament. I el que volem és poder parlar amb l'Ajuntament i poder intervenir i estar informats de totes les decisions que es vagin prenent. Ara dimarts tenim una reunió amb l'Ajuntament, entre altres temes, i entra a parlar del pàrquing. També hi ha la qüestió aquesta de la inclinació, que és algo geogràfic, no? Que Vic és una ciutat bastant plana, però potser dels punts més empinats és el vostre barri, no? Sí. Que no sé, això no es pot evitar de cap manera, però com es pot fer menys agressiu? El meu pare havia dit de posar unes escales mecàniques. Clar, com el Carmel. Però vull dir que el carrer és el carrer, la inclinació és la inclinació. El que sí que a vegades s'ha parlat és que potser és un dels pocs carrers comercials de Vic que no té plataforma única, que hi ha voreres estretes i que hi ha una diferència entre la calçada i la vorera. Això, per tema de barreres arquitectòniques, és un problema i també per tema de comunitat, pels comerciants. Els comerciants, més que tot. Un tema que s'ha demanat a l'Ajuntament si es pot lograr fer plataforma única com la resta de carrers del barri. O sigui, tot llamborda. Bueno, tota la vorera i les llambordes a la mateixa altura, diríem, que no hi hagi un graó... Com aquí. Exacte, sí, que aquest graó, clar, si un que vagi amb cadira de rodes o això, que tingui accessibilitat reduïda, té un graó allà sempre. Clar, perquè aquesta inclinació que dèiem ara fent com memòria, també, no sé, fa pocs anys va haver-hi un accident aquí d'un cotxe d'escombraries i tot plegat. No sé si això va marcar un precedent de dir, hòstia, potser hem de fer alguna cosa en aquest carrer, potser a nivell de seguretat o... Hi va haver un mort, no? Sí. A nivell de seguretat, l'Ajuntament, els seus protocols per als serveis d'escombraries ja l'han canviat i no deixen baixar cotxes d'escombraries per aquí per recollir el vidre i tot això ho fan aparcant els carrers laterals que són horitzontals i això. Però sí que aquest problema de la inclinació hi és pels cotxes. Els cotxes, sí, no. D'accidents n'hi havia hagut abans.
Va haver un altre... I fa molts anys, un cotxe que va parar dalt a la tralla, també hi va morir una noia. Va caure. Sí. Això és un tema que jo moltes vegades quan pujo pel carrer i veig un cotxe parat els hi dic gireu les rodes d'això perquè si se't falla el freno de mà o el que sigui, almenys la roda quedi d'això. Sobretot quan veiem un comerciant o algú que no és del barri que ve a descarregar o això, és una cosa que recordem. Sí. Molt bé. Si hi ha alguna cosa més a comentar, endavant. Els tres sou nascuts aquí al barri? Jo no. Bueno, tu a prop, no? Molt a prop. Jo havia viscut a la plaça Major, vull dir, quasi es pot dir que sí. Si és propaganda ets de la tocineria de Can Solà. Sí. Però vull dir, heu vist molts canvis en el barri, més enllà d'aquesta plaça que no existia... Jo sí que he viscut sempre aquí al barri. Vinc aquí al carrer de la Ramada i sí que hem vist el canvi de la plaça, d'haver-hi el carrer de la Ramada, el carrer del Pont, el carrer de les Basses, que ara ja no com han quedat dissolts a dintre la plaça. Però aquest esponjament ha donat una altra vida al barri, una altra possibilitat de moviment, de trobada, de discussió, de llum. Però va ser un gran encert. I respecte al barri que recordeu de quan éreu petits, que potser això, hi havia molta vida professional, no? Hi havia molts gremis, hi havia molt d'ofici, i que ara sembla que els cascs antics dels pobles, de les ciutats, es converteixen en llocs quasi bé només per observar i per dir que macos que són i que no hi passa res. Aquí creieu que això passa? O sigui, a Vic en general, el casc antic? O creieu que la gent com vosaltres esteu intentant que els centres de les ciutats hi continuï ben vida, encara que potser no sigui amb els oficis d'abans, però que hi hagi vida, que passin coses com avui? Com veieu la vida del casc antic? Per això he explicat abans el projecte del carrer de la Riera, perquè ens ha portat vida. Evidentment el comerç ha canviat, si vols comprar cosa d'alimentació has de sortir una mica del barri, tot i que molt proper al barri tenim tot tipus de comerç, tenim el mercat municipal, tot i que està molt degradat, però el tenim bastant a prop. Però sí que hi ha hagut molt canvi, no hi trobes els oficis i tot el comerç que hi trobaves abans, però de totes maneres estem contents perquè aquest barri, malgrat tot, perquè hi ha llocs que el casc antic ha quedat molt més mort. Per això, amb el projecte del carrer de la Riera, amb els comerciants que tenim, la comissió de festes, l'associació de veïns, els geganters, penso que som molta gent que sumem molt en aquest barri. I també voldria dir que la comissió de festes i l'associació, una de les coses que sempre hem intentat quan fem festes és anar aglutinant totes les entitats, associacions que tenim al barri, que en tenim moltes, des del Casal Claret, hi ha moltes... Aniran passant per aquí aquest matí. Doncs nosaltres també hem intentat molt anar aglutinant, o per exemple ara que curiosament ve gent jove a viure al barri, doncs aquest any ja n'hem incorporat aquesta gent jove que han vingut al barri a la comissió de festes. Potser per això som aquí també, no sé. Sí. No, segur, per això sou aquí. Segur que sí. I nosaltres estem molt contentes, perquè la Carme i jo hi portem molts anys aquí a la comissió de festes i sempre el que busquem és gent jove, perquè evidentment són els que estan més al dia o que us coneixen a vosaltres, sou aquí per ells. I per això aquest any també, a part que la gent després de la pandèmia tothom té moltes ganes de festa i d'alegria, que es nota, també això, que tenim gent jove... Això ens ha ajudat molt, també. Ens ha ajudat, sí. Els tenim per aquí, aquests joves, els tenim per aquí. Des de l'associació de veïns sí que el que demanem o tenim ganes és que vagi participant més gent, la gent que arriba al barri, que hi ha nous habitants i tot això, que s'apuntessin a participar. 700 habitants, no deies? Sí, el 2017 tenim un cens de l'Ajuntament de 733 habitants a la zona dels carrers nostres. El carrer que té més diu 214, el carrer de la Riera, el carrer Sant Miquel 155, el carrer de la Mada 174, llavors els altres carrers, vull dir que en total 130. Doncs, sensats tots, potser deixem com per tancar d'aquesta primera part del programa i ara continuarem amb més convidats, parlant d'història, de la resta d'entitats que hi ha al barri i del que vulgui la gent. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Bueno,
Bon dia. Bon dia. Bueno, comencem aquesta segona part del programa. Ens trobem aquí a plaça Gaudí, no? És la plaça Gaudí, dins de les festes del carrer de la Riera i adjacents. Adjacents? Això d'aquí, que posa adjacents? O sigui que és com gent que està com al voltant de... Bueno, els carrers del voltant, jo entenc, sí. Vale. I, bueno, ara a la taula ens trobem amb la Laura, que és del Casal Claret, Moja... Sí, hola. I l'Oasim, bueno, no sé si es pronuncia així, Oasim. Oasim. Sí. Que esteu ficats també dins del Casal Claret, vosaltres. Sí. I bueno, una mica era com, Laura, ens podries com parlar del Casal Claret, vull dir, com neix aquest projecte o com... Sí, el Casal és una entitat d'aquí de la ciutat que fa uns anys ja que està treballant, sobretot acompanyant col·lectius que viuen en situacions més de vulnerabilitat, en diem. I el que fem bàsicament és això, acompanyar a través de dos projectes, amb un projecte d'infància i adolescència i amb un de dones, s'acompanyen i fem camí junts, no? I per això ens sembla interessant també que els adolescents siguin aquí per poder explicar una mica què fem conjuntament i perquè nosaltres entenem el Casal com un fer casa conjuntament, que no sigui això, que fem uns projectes perquè tu el vinguis a fer servir i ja està, sinó que entre tots construïm aquest Casal casa que ens agrada dir. Porta molts anys o què? Sí, de fet el Casal en els seus inicis era un esplai de dissabte tarda. Estem parlant de, jo crec, de més de 30 anys enrere, i llavors una mica es va anar veient una mica les necessitats que hi havia tant al barri com a la ciutat, i des del voluntariat d'aquest equip de monitors va semblar com de poder oferir més espais de trobada amb infants i joves, sobretot, entre setmana. I aquí, mica a mica, va anar naixent el que coneixem ara al Casal, que és activitats més diàries, l'esplai ha quedat una mica ja en segon terme, i el que anem fent arran d'aquestes tardes que ens trobàvem van anar sortint com necessitats un espai per poder fer els deures, famílies que tenien com necessitat d'aprendre català i demanaven ostres, vosaltres no ens podríeu ensenyar català, i una mica des d'aquest voluntariat es van anar com creant els cursos i les activitats que estem desenvolupant a dia d'avui, no? O sigui que una mica neix de veure com unes necessitats que poder no es complien des de l'Ajuntament, diguem-ne, i després vau dir... Exacte. Una mica des de les necessitats que hi havia i des d'aquest compartir entre tots es va com anar decidint i anar fent, depèn de les activitats, i també una mica és la filosofia d'ara, no? També de poder-ho anar fent en funció una mica del que tenim tots ganes de fer i del que veiem que hi ha de necessitat. Hi ha com aquesta filosofia molt de l'autogestió, com d'autoorganitzar-vos, de... No, anem cap aquí perquè és el que ens agrada, però costa. Vull dir que sí que ens agrada molt dir que parlem, que fem comunitat, fem xarxa, però sí que veiem que encara no estem en aquest camí, no? Que estem, diguéssim que ja ho estem acompanyant, però no hi som en aquest espai. I a part també crec que hi ha un projecte de fan menjar o alguna cosa així? Sí, després dintre de cada projecte hi ha com petites branques, no? I el projecte de dones hi ha un espai més de sociolaboral per a dones en què hi ha dues branques, el que és la cuina, que és el dinem plegats, i del cosidor pas a pas. El cosidor pas a pas estem molt contents que aquest any l'hem pogut baixar aquí al carrer, no? Era un espai que el teníem a dalt al tercer pis i que era com més de costura autogestionada per dones i que sí que es feien petits arranjaments i petits encàrrecs, però per nosaltres, per l'entitat, ha estat un pas molt important poder-ho baixar al carrer, poder fer que 3 dones hagin pogut aconseguir un contracte laboral, no? Per això, per empoderar-se també elles més professionalment. Vull dir, ha estat un pas molt important per l'entitat. I després tenim el Dinem Plegats, que va néixer inicialment com un espai de dinem plegats, de diferent gent que ens trobéssim i poguéssim dinar i compartir, i dues dones del Casal, del projecte, feien el menjar i rebien com una contrapartida, una beca econòmica a canvi, i era com molt interessant, no?, de gent de diferents parts poder-nos trobar i fer un dinar compartit. Amb la pandèmia que ha passat, que això ho hem hagut d'anul·lar, no?
però ara han pujat molt els encàrrecs per emportar i la veritat és que estem molt contents també per elles, no? Perquè també és un pas molt important tots els encàrrecs que van fent cada setmana. I teniu molta relació amb altres entitats com Tapís o així? Vull dir, us ajudeu entre entitats semblants que tenen una filosofia així? Sí, intentem treballar conjuntament en alguns projectes. De fet, Tapís és una entitat bastant amiga, no? Que amb diferents coses col·laborem conjuntament. I bueno, també m'agradaria saber vosaltres com vau anar parant aquí al Casal Claret o quina relació teniu amb el Casal Claret? Bé, ell fa més que està aquí al casal, jo fa només uns 4 anys, ell no sé, des de petit. Bé, això ho vaig començar perquè el meu germà gran i la meva germana crec que també venien aquí al casal. Però costa una mica el micro perquè si no se't sent. Que el meu germà gran ja venia aquí al casal. El meu germà va venir al casal ja més petit. Jo quan vaig començar l'ESO, així a primer d'ESO, fa uns 4 anys més o menys, vaig començar a venir al casal. També perquè hi havia els meus amics, ell, el Moja i l'Abde, i bueno, no sé, i la Laura, que ja ens coneixíem així sense... Fora del casal ja ens coneixíem gràcies al meu germà. No sé, em va semblar interessant. I què hi veníeu a fer aquí? Una mica de tot. Fer els deures, fem el dilluns lúdic que fem ara, l'esplai, les activitats a l'estiu, les colònies, bastantes coses. Gràcies al casal, en veritat, hem fet moltes coses. S'ha tret profit. O sigui, una mica és quan sortir de l'institut podem venir aquí a passar la tarda I amb tu, Moja, també va ser així? A mi sí, m'ho van recomanar 2 amics meus que anaven a la meva classe, em van dir ei, vine aquí al casal, que és un espai que tu pots passar bé. Clar, jo era petit, clar, no fèiem deures ni res, fèiem sobretot lúdic i em vaig quedar fins avui en dia, uns quants anys ja. Perquè dins hi ha com un pati o alguna cosa així? Vull dir, és que no sabem bé... Sí, tenim tot aquest edifici que es veu des d'aquí, no?, de 3 plantes, i a l'interior tenim un pati molt gran. Que allà hi feu activitats de tot, no? És molt agraït aquell pati, realment. I també va ser això, no?, ho vas descobrir perquè algú t'ho va anar, vull dir. Sí, perquè em van dir, mira, aquí pots jugar, tu pots passar bé, coses que en principi no m'ho permetia fer a casa i coses així, i era una oportunitat aquí que va agradar molt i... I també heu pogut conèixer gent nova venint aquí i tal? Vull dir, heu conegut, com ho heu viscut? Bueno, hem tingut... Jo he fet, per mi personalment, he fet moltes relacions noves, molts amics i ara tinc més d'un amic que el convido aquí al casal a passar-s'ho bé també. Per exemple, jo i el Moja ens coneixíem de l'ESO, anàvem junts al Callís, però no coincidíem a les classes ni al pati, saps? Ens coneixíem així de vista, i després quan vaig venir jo aquí al casal, no vaig començar amb l'horari de diari, no, vaig començar anant de colònies. També organitzeu colònies des d'aquí? Sí, vaig començar anant a Llagostera, no? Sí, d'acampada, jo no coneixia ningú, no coneixia ningú, però amb Moja ens coneixíem de vista, i gràcies a això, això fa 4 anys, des de 4 anys ara estem com unya i carne, com es diu. Bueno, clar, és el que dèieu, no? També que intenteu com que es generin connexions, que la gent ens pugui... un lloc de trobada, no? En el fons, una mica... Sí. Bé, això, i a través de, sobretot, que siguin activitats que ens ho passem bé, no?, que permeten que ja tinguem ganes de venir, que es teixeixin relacions entre nosaltres. Ara que deia això de les colònies, per nosaltres també és molt important poder oferir aquest espai a l'estiu en què sortim una mica de la rutina i ens permetem anar a la platja, a la piscina, fer activitats, conviure. De fet, aquest any serem molts, marxem 60 infants i adolescents de colònies, vull dir que patim, però en realitat en tenim moltes ganes perquè... I això és una feinada, no?, d'organitzar tantes persones i tal. Sí, clar, i tot això ho fem gràcies a voluntariat, vull dir, tenim una xarxa de voluntariat molt potent, estem parlant jo crec, entre el projecte de dones i infants, més de 30 voluntaris que venen setmanalment aquí a oferir les seves hores, no?, i acompanyar i fer aquests processos conjuntament. Perquè a nivell de... O sigui, sou una associació sense ànim de lucre? Exacte, som una associació sense ànim de lucre, que hi ha un equip tècnic que dinamitza una mica els projectes i a part el gruix important de totes les activitats i tot el que es fa és a través del voluntariat.
Vale, sí que no rebeu subvencions de... Sí, tenim subvenció tant pública com privada. Vale. Una part de l'Ajuntament, de Generalitat i després de diferents fundacions privades. És un mix de... Sí, podríem dir, jo crec, això tampoc ho sé massa, però jo crec que més o menys s'equiparen. Perquè la gent també fa aportacions a nivell individual o... Sí, també tenim com un conjunt de socis, no? Que fan les seves aportacions de manera regular o com volen o anual, i després nosaltres també, depèn de quin moment ens trobem, també fem com campanyes per sol·licitar donatius per coses concretes. Per exemple, l'any passat per anar de colònies, com que ens vam trobar just que s'acabava la pandèmia i tot, va ser més difícil poder aconseguir subvenció i es va fer com una campanya expressament demanant diners per poder becar les colònies dels infants. Depèn també del moment que ens trobem. I a part d'això, ara com veieu el futur? L'esteu encarant, vull dir... Jo el futur que veig és que d'aquí 3 setmanes s'acaba el curs ja i que en tenim ganes, però no ho sé, seguir caminant i seguir construint. Una mica la idea que et deia, això de fer més comunitat, de fer-los més partíceps a totes les persones que en formen part i que puguin cada cop ser-hi més presents. I ara més que mai, això després de venir de la pandèmia aquesta, vull dir que s'ha de tornar a recuperar una mica, no? Aquesta cosa de tornar-nos a trobar, de perdre una mica la por de tornar-nos a trobar amb els altres. Exacte. Sí, nosaltres hem intentat força que no fos un impediment això, perquè ja ha estat un any prou dur, llavors durant tot l'any hem seguit fent les activitats en la mesura del que podíem per permetre'ns veure'ns, abraçar-nos i el que fes falta. Doncs estarem per aquí. Exacte. I ara em sembla que vindrà la Laura. No, la Sandra. Ai, no, la Sandra, això. Molt bé. Ara l'avisarem. Doncs moltes gràcies. Va, merci. Seguim aquí al carrer de la Riera, són les festes d'aquest barri, i ara ens toca el bloc artesanal, per dir-ho així, perquè estem aquí amb diferents artesans, amb la Sandra Quílez, amb en Carles Gómez i amb la Bet Puigblanquer, diferents artesans o gent dedicada a la seva tasca manual, per dir-ho així, que fan feines al barri, que teniu el taller o la botiga al barri. Sí. Tenim taller i botiga. I que, en el teu cas, Sandra, vas impulsar aquesta catalogació de punt d'interès artesanal, que el carrer es convertís en punt d'interès artesanal, que sí? Sí. Quan jo vaig arribar, ja érem, amb nosaltres érem 5 o 6 espais que eren tallers i botigues artesanals, i això em va fer pensar que érem especials. Vaig tenir unes primeres reunions amb Artesania Catalunya. Artesania Catalunya és el Consorci de Comerç, Artesania i Moda, i és qui atorga aquest guardó, diguem-ne, i també els carnets d'artesà i mestre artesà. Vaig parlar amb ells, li vaig demanar si existia la possibilitat de fer que el carrer de la Riera sigui el punt d'interès artesanal. Em van dir que quants tallers érem, quants artesans, i més o menys els números donaven per fer-ho. En total secret vaig començar a fer fotos dels tallers, a començar a demanar algunes dades i a fer unes fitxes. Vaig fer una memòria, la vaig presentar. El que passa que jo com persona no podia presentar-ho, l'havia de presentar un ajuntament o una entitat. Vaig demanar ajut a Vic Comerç, ho van presentar ells i al cap d'uns mesos vam aconseguir que vinguin les autoritats a visitar els tallers. A partir d'aquí, un procés de jurat i això, i al desembre de 2018 ja teníem. I què comporta ser bé d'interès artesanal? A nivell de promoció, de que potser et pugui venir més gent a veure el barri o com... Dir-te que només n'hi ha 7. O sigui, som el 7è, dels quals, ara a Olot també li han atorgat, o sigui que fa molt poquet. Com reflexa nostra, Olot s'ha acoplat a aquest exemple de lloc artesà, però d'aquests 7 també hi ha molt centralitzat. Per exemple, el Pens és un i el Pens és tot forja. Hi ha altre de ceràmica, però aquest és molt especial per la varietat
d'oficis que tenim. I és molt important tenir aquest... I és com una manera de preservar aquest llegat del barri, d'alguna manera. Com les adoberies estan catalogades bé d'interès patrimonial i llavors a nivell arquitectònic s'ha de vigilar què es toca i què no, aquí a nivell d'artesania també s'ha de com intentar mantenir aquest ecosistema. Seria important mantenir-lo, sí, seria important i més aviat per tota la feina que s'ha fet de dinamització. Això no es pot perdre. El fet de ser punt d'interès artesanal crea un atractiu especial per altres artesans que vulguin venir i des de fa 2 dissabtes també treballem molt intensament amb turisme i ara s'estan fent visites als tallers que les anomenem turisme creatiu, o sigui que tothom sàpiga el que fem i que aquí som 16 tallers que ho donem tot per al barri. És curiós perquè l'origen o el passat del barri va molt lligat a la tradició artesana, després potser hi ha un forat en què molts d'aquests comerços artesanals desapareixen i després us reompliu vosaltres, no? D'alguna manera, abans de la designació aquesta, vosaltres ja hi éreu, no? Sí. Amb Kiwe, que feu serigrafia i estampació, i amb N Quart, que... Jo soc mestra artesana de la pell. Jo treballo tot el que és pell, cuir... Sí. Clar, és curiós com del principi, del passat històric del barri, acaba com la història tornant a aparèixer, no? Vull dir, la cosa. Com és això? Vull dir, com és que en el vostre cas vau decidir anem al carrer de la Riera a muntar la Pardeta? Per exemple, nosaltres és curiós perquè nosaltres som dissenyadors i tenim formació d'estampadors i amb il·lustració. I en aquell moment, vull dir, 2006 vam començar, crisi, nosaltres sempre hem estat en crisi, vam començar en crisi, sempre hi ha hagut crisi, semblava que ja no havia crisi, torna una altra crisi, crisi constant, no? I estàvem en un punt personal nostre a nivell d'empresa, que dèiem on ens movem o me'n vaig a una fàbrica a treballar, per exemple. Éreu treballadors autònoms? Sí, érem autònoms. Treballàveu a casa i... Estàvem un entresol, amb l'estereotip dissenyador, o sigui, taula, ordinador i ja està. I teníem inquietuds pròpies d'estampació i vam veure que el fet de nosaltres crear productes propis i un estiu els vam exposar i els vam vendre... Va funcionar molt bé, vam dir, ostres, anem a peu de carrer perquè si no ens morim. I donant un volt pel casc antic vam veure un cartell i, hòstia, es lloga. Espais en Transició era un projecte en el qual feien intervencions als espais buits. O sigui, Espais en Transició va afectar que vosaltres acabéssiu triant carrer de la Riera per venir? Una mica. Jo, en el meu cas, fa molts anys que tenia pensat, abans, si algun dia posava botiga al carrer i taller, que el posaria a Vic i tenia moltes ganes que fos aquest carrer. I justament, quan ells van marxar de la botiga, del local que jo estic ara, vaig veure que quedava buit i el vaig llogar, que era on estaven ells, que li va quedar petits. Sí, nosaltres estàvem passejant pel casc antic i només hi havia el taller de la Riera. Crec que va ser el primer. Sí, el de la Riera i l'Espinelli. I la Rosa. La Rosa Boada. La Rosa Boada, que ella ja és tota la vida aquí. És veïna del barri també i... A què es dedica? Què fa? Ella fa reproduccions del romànic. La botiga aquella. Però ara ja ha tancat, sí. I hi havia el taller, i anàvem passejant i vam veure els aparadors i ostres, que guai, no? Doncs podríem estar-hi bé aquí. I vam trucar amb un telèfon que vam veure amb un dels aparadors i vam anar on diu la Sandra, en el seu local, primer, vam estar un anyet i se'ns va fer petit. I llavors vam baixar cap aquí baix. I això vam ser... sí que en aquell moment, quan nosaltres vam entrar, hi havia l'Espinelli, que ara ja tampoc ja ha marxat, que feia cupcakes i reposteria creativa, i un parell de botigues de roba, i una modista, sí, l'Anna. Que vam inaugurar... Exacte, vam ser els, entre cometes, segons. Vam entrar... l'Espinelli va entrar uns mesos abans i llavors 3 més. Dels quals ja només quedem nosaltres, d'aquests que vam entrar, I han passat els anys. Però, com això que has dit del coworking, que
dels espais en què treballes conjuntament amb gent de diferents disciplines i això fa que s'acabin creant com sinergies, la paraula aquesta, entre creadors, artesans. Podríem dir que el carrer de la Riera és un gran coworking. Intentem, sí. I es creen aquestes col·laboracions i tot això? Sí. De quin tipus? Per exemple, personalment, com que som dissenyadors i necessitem, per exemple, si estem en un punt que diem, som dissenyadors gràfics, però en alguna campanya necessitem algun servei, per exemple, que hi intervingui la pell, o hem de fer estructures o algun tipus de volum en ferro, no? En Jesús. I això, nosaltres agafem, diem, mira, doncs hem de fer aquesta proposta, la dissenyem, necessitem ferro, li demanem en Jesús, si necessitem seguir de fil la fem nosaltres, per exemple, i anem treballant així. Clar, i conviuen també com comerços més antics, per dir-ho així, o que de tota la vida d'aquí, no? Exacte. No sé, la fusteria, per exemple. L'Àngel, hi treballem molt, jo hi treballo molt amb l'Àngel. 5 generacions, l'Àngel. Sí. Clar, que potser ajudeu com a donar inclús més activitat a llocs que... Bueno, que no és que no tinguin feina, perquè potser... No, l'Àngel està... Molt sol·licitat. Curra molt, Però sí que és veritat que, bueno, vull dir, m'hi passo temporades allà al seu taller. Tu, Àngel, hem de fer aquesta peça així, la tallem així... Bueno, sí, fem així. Home, la veritat és que som tots tan diferents que ens donen moltes possibilitats. De fet, en conya, entre nosaltres ja ho diem, que podríem viure sense sortir del carrer. Del barri, sí. No? Perquè hi ha de tot. Sí? Anava a preguntar això, si hi ha alguna cosa que falti. O sigui, potser no a nivell artesanal, que segurament també, però potser, jo què sé, a nivell d'alimentació. Una fruiteria faltaria. Ja. Seria ideal no haver ni de sortir per comprar la fruita, no? Sí, bueno, anem aquí al costat, que hi ha la Pometa, per exemple. Però ja és massa, no? Ja. Però vull dir, dins el barri, una fruiteria molaria. Vull dir... Ja, bueno, és això, tradicionalment mai hi ha hagut gaires botigues d'alimentació en el carrer de la Riera, o sí? Sí, aquí, al carrer de la Ramada, sobretot. Estava el colmado. Ah, sí? Sí, hi havia moviment, però fa molts anys, d'això. Jo el carrer de la Ramada l'associo molt més a festa o bars. Perquè hi havia la terra, hi havia l'in-situ, hi havia el... Bueno, és la història recent, sí. Història recent, però abans, no sé, segurament... Abans hi havia també... Sí. I molt abans, bueno, nosaltres vam estar investigant i això, el que tu deies, no? Que té un passat molt artístic. Bueno, de fet, és que hi ha molts artistes vivint al barri, encara que no es vegin a nivell públic. Els tenim comptabilitzats i cap a una trentena d'artistes, pintors, músics, etc. Vull dir que és un lloc que està ple de creativitat, sí. Sí. Bueno, ara heu vingut vosaltres, però és això, podríem omplir unes quantes taules, no, aquí. També la llibreria Foster & Wallace, li vam dir a Antoni, però no podrà venir avui. Suposo que també ha ajudat com a... No sé si el pot considerar artesan, ell és llibreter, és una mena d'artesania de la recomanació, no? Però ell, jo el considero artista. Sí. El paio fa uns quadres molt concrets. I a nivell cultural, totes les presentacions amb autors que ens porta al barri... Clar, és com que us retroalimenta, no? Totalment. Exacte. Sí, totalment. Sí, al final, jo crec que és indiferent a l'ofici que tingui, ja sigui artesà o no, sinó que tingui un pensament singular a nivell de comerç, de crear negocis, sinergies, etc. O sigui, encara que sigui algú que es dediqui a alguna cosa molt tradicional, com per exemple coure llegums, però ho fa d'una manera molt concreta, en el qual capta un tipus de públic, en el qual pugui encaixar en un comerç que no sigui el tradicional, faig cometes, val? Doncs, i és benvingut, perquè sempre pot aportar que no sigui lo de sempre, no? De dir, ostres, és que anem a comprar al súper o el que sigui. I ara la pregunta és, teniu por de morir d'èxit? No, no. Perquè penso en barris, artistes, i el que em ve al cap ja és gentrificació, com que s'apugin els lloguers, que aquesta sigui la zona guai de Vic, aquest és el problema, que no sé què. saps? Això us fa patir? És una cosa que creieu que pot passar? Jo espero que no. Almenys, clar, jo tampoc no tinc... És que, de moment, clar, els lloguers són els mateixos veïns que ens lloguen els espais. Exacte. Són veïns i són els que estan per aquí. Ells entenen quin tipus de projecte hi ha en el barri. Clar, no hi ha hagut cap immobiliària que comprés blocs d'edificis ni res. De moment no. No, a part que és això, no? Sempre intentem
treballar, vull dir que els nostres companys siguin gent que en tinguin aquest valor, no? És a dir, que no passi precisament això, el que et deia. Agafin i comencin a especular. Bueno, els propietaris ja han optat per això, no? Una mica també, o sigui, no és només la decisió vostra. Sí, estan molt contents perquè saben que si a nosaltres anem bé, tindran sempre aquell espai llogat i no degradarà, que és el que estava passant. Ara ja això està molt pujat. I por, jo no tinc por, la veritat, de que passi una cosa així. Generalment els propietaris que hi ha aquí són gent que entenen molt bé la nostra vida, d'artesans, i que no els pot... O sigui, no som un vers, que vull dir, no poden fer-ho. Si ho fan, tornaran a tenir el que tenien abans que vinguéssim nosaltres. És res, no? El fet de tenir el punt d'interès artesanal també ens dona més possibilitat de cara a l'Ajuntament perquè sentir-nos una mica més protegits en aquest aspecte. I jo crec que també és de gran valor això, saps? Molt bé, doncs si no us queda res més al pap, deixem el bloc artesanal aquí. Merci a tots per formar part de la conversa i ara seguirem amb els geganters, amb gent de diferents generacions, bueno, amb la gent que ens hem trobant aquí. No ho sé massa concretar, però continuarem una estona més. Merci. Moltes gràcies. Vosaltres. Bé, seguim aquí a Ràdio Clota, al carrer de la Riera. Estem a les festes del 2021. Avui som 30 de maig, que crec que no ho havíem dit, i jo sóc en Marcel, que tampoc ho havia dit encara en els blogs que he anat fent. I això, d'aquí poc començaran a punxar música, potser ens solapem una mica, per tant, quan comencem a sentir la música potser ja acabem de parlar i deixem que la festa continuï. Ara estem aquí amb en Roger Albert, l'Àngel Garriga i l'Enric Andreu. Dos de vosaltres sou part de la colla gegantera del carrer de la Riera. Exacte. I l'Àngel és el fuster del barri, històric, perquè la fusteria... Té nom, la fusteria? Fusteria A Garriga. A Garriga. Fusteria A Garriga, sí. Porta 150 anys en actiu al barri. Entenc que no tots amb tu al capdavant, no? No, jo ja soc la cinquena generació en aquest cas. Cinquena generació. Sí, sí. Molt bé. Si us sembla, comencem parlant de la colla gegantera. Parlàvem abans de l'associació de veïns s'havia creat la comissió de festes del barri, i amb això, a remolc d'això ve una mica de dir, hòstia, fem gegants, i hi havia tradició gegantera abans d'això aquí, o la veu crear de zero? La tradició gegantera aquí l'arrenquen la comissió de festes del barri del carrer de la Riera, quan a finals dels anys 80 es fa un programa de TV3 que es filma aquí a Vic, que es diu Dit i Fet, era? Que sí? Sembla que sí. El Dit i Fet, que van concursar dos barris, el carrer de Gurb contra el carrer de la Riera. I va guanyar el carrer de la Riera, i el barri que guanyava, els concursants que guanyaven tenien un premi econòmic força important. I la comissió de festes amb aquest premi econòmic va decidir fer uns gegants. Això va ser al cap d'uns anys de guanyar aquest premi, va ser l'any 1994 quan es crea la colla gegantera i es fan uns gegants pel barri. I des del desconeixement, em sap greu perquè segur que heu explicat aquesta història 1000 vegades, però i abans d'aquests gegants a Vic ja hi havia uns gegants d'alguna manera per la festa major de Sant Miquel i tot plegat? Sí, evidentment, a Vic té una tradició centenària de gegants, tot això, aquestes festes s'inicien amb les festivitats del Corpus, i a Vic va ser una de les primeres ciutats a l'estat espanyol a celebrar el Corpus. Parlem de tradició gegantera d'uns 500 anys a la ciutat. I per tant aquesta colla tot just en té 30, diguem, però ja era una tradició arrelada a la ciutat, i en altres barris també, com el carrer de Gurb, Santa Anna, el Remei, el carrer Nou també havia tingut gegants, i aquí es va extendre. Però per molts dels impulsors de la colla gegantera era com la primera vegada que creava una cosa de zero, no?, d'alguna manera. Sí, correcte. De fet, els gegants van ser fets per veïns del barri, que eren artistes i... I on potser també va col·laborar l'Àngel? En aquell moment no. No? En aquell no. Però més endavant, amb altres gegants... Aquell inici va ser participatiu per gent que estava jubilada, i s'hi va començar a apuntar els jubilats, i en aquell moment l'estructura la van fer amb alumini. Vale. És posterior que hi intervinc jo. I bé, i a partir de llavors es crea aquesta entitat, que aquesta entitat serà una de
les preservadores fins i tot de la Comissió de Festes al llarg dels anys. Sense voler-ho, serà una branca que serà fonamental per seguir amb tota la tradició de les festes i fins i tot després aguantant i siguent un dels pilars de la Comissió de Festes creant l'associació de veïns. O sigui que és molt important tenir... I el local és el mateix, no? Va molt lligat, no? Sí, el local, de fet, és el local de la Colla Gegantera, que després de moltíssims anys de reivindicar-lo per una necessitat clara i absoluta, doncs aconseguim que l'Ajuntament, a l'hora de reformular aquest edifici, que després hi va anar aquesta regidoria d'Educació, doncs una part sigui per la Colla Gegantera i que la Colla Gegantera l'obre totalment al barri i a les entitats i a la Comissió de Festes i a l'Associació de Veïns, etc. Però abans els gegants als inicis els van guardar en cases particulars, no? Exacte. Sí. Cases altes, entenc. No, com que els guardaven estirats no necessàriament era així. O desmuntats. Vale. I també això de... Bueno, és curiositat de crear com una colla gegantera de zero i com de cop crear uns referents o crear com una mena de figures literals. L'imaginari també us el veu inventar o ja veníeu molt de la tradició gegantera? O sigui, ahir no vaig venir a la Cercavila, però què? O sigui, quins gegants tenim aquí al carrer de la Riera? Si vols et parlo dels vells i després l'Enric que expliqui més la història contemporània. Els gegants del carrer de la Riera, els vells, en Guillem i la Caterina, en Guillem de Caçador, es van fer basats en un biguetà il·lustre, que és en Guillem de Caçador, que va ser un veí del barri del segle XIII o XIV. I que va ser bisbe de la ciutat. I la Caterina? També era la seva dona. Sí. I l'Enric us explicarà la història més contemporània. Vols dir alguna cosa? Si vols, agafa el micròfon. Volia dir que al Casal Claret hem escrit un conte sobre els gegants, especialment en Llucià i la Mercè, que fan 10 anys, ja són uns gegantassos joves, i si voleu, algun moment el podríem llegir, el conte. Ostres! També endavant, sí. Molt bé. Fer més endavant. Molt bé. Gràcies, Joan. Doncs llavors, bé, com molt bé ha dit en Roger, la colla, la nostra colla, experimenta un canvi brutal l'any 2011, perquè es decideix des de la colla gegantera del carrer de la Riera fer una nova parella de gegants. Llavors, tot el món aquest dels gegants i de la cultura popular, de l'imatgeria festiva, normalment els gegants sempre segueixen els mateixos patrons, o de personatges il·lustres que ha tingut un lloc, en aquest cas al nostre barri, que fan referència als primers gegants que vam tenir, o llavors, doncs, els personatges de l'imaginari del barri o d'una ciutat o d'un poble, llegendes, fins i tot podrien ser contes o oficis típics d'un lloc. I en aquest cas, doncs, l'any 2011 nosaltres, des de la Comissió de Festes del barri i des de l'Associació de la Colla Gegantera i Grallera del carrer de la Riera es va començar una campanya per fer realitat una nova parella de gegants. I en aquest cas, aquesta nova parella de gegants havia de significar una implicació més directa amb la ciutat, perquè havien de ser gegants de la ciutat, també de Vic. I en aquest cas es va fer una nova parella, gràcies a l'esforç de molts col·laboradors i de molta gent, que són els actuals gegants, en Llucià i la Mercè, que són els gegants públics de la ciutat de Vic. I que ell fa referència a l'estudiant de Vic, a la figura de l'estudiant de Vic, i ella fa referència a una noia, a les noies que ballen la dansa de l'Espígol, que és la dansa que es balla per Festa Major, aquí a Vic. Llavors els noms també van relatius molt directament als llocs. En aquest cas, en Llucià, doncs en Llucià fa referència a Sant Llucià i Sant Marcià, que eren els patrons de la ciutat de Vic, que eren els sants màrtirs, i Mercè, la patrona del nostre barri. O sigui, que la colla gegantera d'aquest carrer... O sigui, hi ha més colles geganteres a Vic? Sí. Sí. Però la d'aquí al final l'ha acabat com... Bueno, això creen els gegants de la ciutat, no, també? No, bueno, els d'aquí, doncs, vam començar l'any 2011 amb aquesta nova parella de gegants i llavors l'any 2013 vam aconseguir fer una nova parella de gegantons.
Tot i que la colla gegantera del carrer de la Riera és pionera amb gegantons, perquè des de l'any 1996, si no vaig errat, doncs ja tenien una parella de gegantons perquè mai s'ha deixat de pensar en els nens. Això era molt difícil trobar-ho abans a altres llocs, aquí ja ho teníem. Avui en dia, quasi bé a tot arreu ja hi és això. Sí, de fet, gràcies a aquests gegantons que es van crear l'any 96 o 97, jo vaig entrar a la colla gegantera, del qual avui encara en formo part, o sigui que fa més de 20 anys, o sigui que és una cosa molt important per introduir gent nova a la colla, canalla sobretot, que s'ho sentin seu i que vulguin perdurar al llarg dels anys a la colla. I això que comentaves dels gegants Pubill, sí que vam introduir com una nova parella de gegants amb vocació de ciutat, i la colla gegantera del carrer de la Riera podríem dir que és l'escola i la cantera de nanos, de nens i nenes per introduir-los en el món geganter, que a més per la festa major organitzem un seguici infantil, que és una cercavila com es fa el dia oficial de festa major, però només tot dedicat a la canalla perquè aprenguin i disfrutin i visquin d'aquella festivitat. Clar, i el món geganter és molt més que portar el gegant, no?, d'alguna manera. O sigui, el que primer associes és el fet de portar-lo i d'aprendre com es fa això, però entenc que només cuidar com tota la figura, entendre què representa, tota la... O sigui, què més és el món geganter, a part d'aprendre a dur el gegant i de resistir allà amb tot el pes a sobre? No ho sé, jo diria que, per exemple, aquí, doncs, aquí es va passar del volum humà, de ser una quinzena de persones a l'any 2010 a la nova parella de gegants a que actualment són més de 120 persones. I llavors, clar, això no vol dir que hi hagi passat molta gent que han plegat o per alguna cosa o per l'altra, però potser estem parlant d'un volum de gent de 250 persones que han passat per aquesta colla ben bé en 10 anys, o més, o 500, i que llavors nosaltres diguéssim diguéssim no, gràcies a la nostra colla, el que es va fer, doncs avui en dia també la ciutat de Vic, el seguici de festa major, amb recursos humans, diguéssim, i amb tot, ha canviat com un mitjó, no? Diguéssim, per aportar nens, perquè nosaltres sempre havíem pensat que seria com la cirereta del pastís, no? Que el dia que aconseguíssim això ja podríem plegar, diguéssim, no? Perquè era una cosa molt oblidada i sobretot la introducció del món de la dona, en el món aquest dels gegants, perquè per sort hi ha moltes noies geganteres. Clar, històricament no era així, no? La Ius ara em deia que ella en duia també. Llavors també integradora, per gent que ve d'altres cultures. No sé, jo crec que som... Queda molt lleig dir-ho, però potser som una colla referent, segur. No en tinc cap dubte. Bueno, clar, deveu estar molt relacionats també amb colles geganteres de fora d'Osona, del món geganter en general, i no sé on hi ha més tradició, on són més capdavanters amb això, a Catalunya. Sí, no hi ha una zona en concret, sinó està escampat arreu del territori. Hi ha comarques que la capital és més potent i n'hi ha que menys. I nosaltres treballem per ser un referent nacional en aquest sentit. Tu com ho veus, Àngel, el dels gegants? Bueno, jo veig que és molt participatiu que fan colla, no? Vull dir, el fet de fer, que dèieu d'això de que implica més, jo penso que ells ara tenen una colla molt potent i quan es reuneixen tot això crea un vincle entre ells que els porten a fer moltes activitats. A part de tot això, ells també ensegen durant la setmana de música i penso que això també els implica molta implicació amb gent del barri i fa molt per elles, vaja. Jo penso que han fet una colla molt potent, i que sí, que els hi veus que pugen gent jove i que això aportarà que la gent segueixi estimant els gegants. Sí, sí. Ara volia parlar més de les vivències que teniu al barri. Tu dius que ets del Remei, però que has passat moltes hores aquí, no? Sí, sí. Tu, Àngel, potser el que més, no? Perquè treballes aquí i vius aquí. Jo treballo i visc en el mateix lloc on treballo sobre el mateix del taller. Clar. Sí, sí. I tu, Enric, també vius per aquí? Bé, en aquest cas ara estic vivint a la Rambla Hospital, que és aquí al costat, però aquest barri és el barri de la meva família.
El meu pare i el meu tiet van néixer aquí, els meus avis vivint aquí, és el barri de la meva infantesa. I, clar, vosaltres que sou com d'una generació més, jo no recordo, per exemple, veure aquí on estem, en aquesta plaça, els edificis que hi havia, les cases. Com canvia el carrer de la Ramada amb aquesta obertura? O sigui, com era abans el carrer de la Ramada? Jo no sé si ha canviat... Visualment ha canviat molt, no? Vull dir, això sí que ha canviat i ha agafat molta importància i ha canviat l'entorn de la gent que hi viu. Però encara que hi haguessin... Ara s'ha creat aquí aquesta plaça després d'enderrocar edificis i ha quedat molt bé. El que passa que les vivències que tu tens de quan hi havia aquestes cases, doncs també et queda un record que també enyores una mica, perquè era un carrer del qual hi havia moltes botigues. Abans les petites botigues era el que feia el barri. I ara, esclar, de fet, les petites botigues van desapareixent totes. Però el referent que et queda, tota la memòria de totes aquestes petites botigues, això també et queda un enyor, Vull dir que no... Però m'agrada molt més tal com està quedant i va fent el barri, I això que dèiem abans del passat artesanal de tota la zona aquesta del casc antic... També ja hi havia hagut artesans, abans. Sí, però era com la zona on es concentraven més que altres zones del centre. Bueno, és que abans també els petits tallers estaven dintre de la ciutat. El que passa que ara han anat marxant tots aquests tallers, sigui perquè l'espai se'ls ha fet petit, i sigui perquè va haver-hi un moment que també l'Ajuntament els volia fora. Ara suposo que tornem a recuperar de dir en un barri hi ha d'haver-hi tots els serveis que puguin haver-hi. Jo penso que això és important, que puguin haver-hi botigues, tallers, i que dintre el barri es faci vida de ciutat. Vull dir, és molt diferent. Hi ha com canviant una mica de tema, però aquí al carrer de la Ramada, amb la cantonada amb carrer Sant Miquel, si mires amunt, a la cantonada hi ha com una figura bastant estranya. Això què és? Ara no sé explicar-t'ho, Sí, és de fusta. No l'has fet a tu? No, en aquest cas no. A part que aquest edifici fa molts anys que està fet i no crec que tampoc el fes la meva família. Però forma part de la barbacana de la casa i en aquest cas, just a la cantonada, s'hi va fer una escultura de fusta. Sí, no sé explicar-te massa el símbol. Són com detalls... No sé què recordeu vosaltres del barri. Jo també tinc molt associat el carrer de la Riera amb la Tralla, per exemple, que després, quan es va tancar, va ser com... Hòstia, potser... Va perdre un referent, sí, bastant referent, perquè tot i sent una pizzeria, la gent encara identifica la Tralla i encara diuen el carrer de la Tralla, quan és el carrer de la Riera, molta gent demana per això. Sí, va crear tot un símbol, perquè suposo que en el seu moment va ser molt revolucionari la llibreria aquella, perquè era molt gran. Sí. Vosaltres quins records teniu d'aquí? Jo voldria afegir que això que comentava, que m'he passat més hores en aquest barri que no pas en el que hi tinc la vivenda, diguem, és perquè ja des de l'any 2000 em vaig introduir a militar al casal independentista Manel Biusà, que era aquí al carrer Sant Antoni Maria Claret, on han nascut moltes lluites socials i nacionals a nivell nacional del país, però fetes des de la ciutat, i per tant ja també era del jovent independentista revolucionari, de Maulets, i ja em vaig passar moltes hores allà, quan després al cap de 2 o 3 anys ja m'introdueixo a la colla gegantera, i per tant que ja em fa un vincle aquí en aquest barri que entre una cosa i l'altra m'hi he passat molts més anys i moltes més hores treballant per aquí que no pas per allà en el que tinc la vivenda. De fet, quan veníem aquí a fer els gegants es van crear en una casa d'aquí darrere, on hi ha una placa, que encara hi havia aquest edifici, i jo venia aquí amb en Lluís Presseguer i en Miquel Sayol, que són els constructors dels gegants, a fer gegantons i arreglar-los, i em passava també moltes hores aquí en el seu taller de casa al Sayol. I a més ara tinc l'honor de poder ser l'aprenent de l'Àngel i de treballar aquí al taller de fusteria Garriga, que tal com ha dit ell, doncs és un taller històric de la ciutat, amb més de 160 o 170 anys d'història continuada, documentada, de fusteria en aquell mateix lloc, que segurament hi ha pocs tallers, fins i tot jo diria arreu de Catalunya, amb tanta història dintre
d'un barri o d'una ciutat. Clar. I a nivell familiar heu fet com una tasca de conservació de tota aquesta història o de com de... No, perquè no hem anat documentant ni no en queda res que em recordi de les coses que s'han anat fent. Són coses molt així de boca a boca, però que ja no es va perdent. Sí, sí. Des de que abans, per exemple, els tallers de fusteria es feien les caixes de funeràries, que llavors es va fer més especialitat, fins a, bueno, abans en un taller de fusteria es feia de tot, ara s'ha anat més especialitzant en sectors, però sí, sí. I ara en Roger treballa amb mi arreu de coneixença de fer uns cavallets per gegants de fusta. D'aquí va venir l'amistat i que ell llavors, a partir d'aquesta amistat, ha entrat a treballar en el taller meu. Clar, és que per la imatge que tinc jo de tota aquesta zona del casc antic, quan fa uns anys també hi havia com bastant oci nocturn, hi havia la terra, hi havia com el casal, això, Manel Viusà obert... Bueno, ha anat passant, ratxes d'això. Sí, que segurament és una època concreta i que potser abans no existia tota aquesta vida, però sempre era com la zona del casc antic més viva, d'alguna manera, no? No sé, com altres zones de més amunt, potser han quedat més boniques, jo que sé, d'alguna manera com més cuidades, però que no hi passen tantes coses, aquí és com zona de més vida, no sé. Ha canviat, o sigui, va haver una època que tots els locals aquests antics es van convertir en llocs de restaurants i bars. I va ser el punt de moda en aquests moments, que també va crear a les nits una mica de polèmica. Jo penso que ara es va normalitzant una mica, n'han desaparegut uns quants, i ara entrem en l'etapa dels artesans. Jo penso que s'ha diversificat i ara tots els locals aquests baixos el van agafant als nivells d'artesans. I això fa que també hagi tornat a refer un altre sistema de barri. I penso que és molt més agradable aquest aspecte dels tallers artesans i que a més han creat un molt vincle entre uns i els altres artesans. I queda un cert aire d'aquell dels restaurants, més que de bars, ara ja queda més restaurants i tallers artesans. Jo penso que això és molt més positiu, a nivell pel barri i per la gent que hi viu. Sí, de fet, és això que diu l'Àngel, s'ha anat equilibrant. Jo recordo quan era petit, però, que no fa gaire, a principis dels 90, que el barri havia quedat molt perdut i molt degradat. Per què? Perquè les vivendes s'havien anat envellint, no s'havien reformulat, no hi havia ascensors, la gent havia anat marxant del barri. Al marxar la gent del barri, què va passar? Que van tancar totes les petites botigues. Per viure en aquest barri no calia sortir d'aquest barri, perquè hi havia forn de pa, pastisseria, estanc, carnisseries, fusteria, llauneria, electricitat, tot tipus de serveis, que era com un poblet o com una colònia, no calia moure's d'aquí per necessitar, per abastir-te de res. I tot això es va anar tancant i es va anar perdent, cosa que fa que després, a més, a part de no hi viure gent, si no hi ha botigues no hi ha gent ni que hi transiti. I va passar com una època fosca i poc agradable, jo diria, del barri, del que jo en tinc record, això és. I després és això, a partir de que potser es dona llum en aquesta plaça, tornen més artesans i ve aquesta nova etapa, no? I tot això doncs comença altra vegada a estar en bon estat de salut al barri. Fins i tot quan passa tot això, que està en hores baixes de veïnatge i de comerços i de botigues, les festes i la colla gegantera també se'n ressent anant a la baixa. I ara estem en un punt àlgid total. Jo penso que també ha ajudat això de crear una zona d'artesans, perquè els propietaris també hi han ajudat a dir fem uns lloguers assequibles per molta gent i s'ha començat a crear locals que es tornin a engrescar a llogar-se. Clar, és el que dèiem, a nivell de fusteria segur que també t'ha anat molt bé, tu, no? Que més artesans es posessin per aquí i que poguéssiu col·laborar. Evidentment, haver-hi artesans va molt bé, vull dir, ens creem unes ajudes mútuament. Vull dir, la necessitat que pugui tenir un artesà, que ell no pugui tenir de la part de la fusteria, te la demana. I això ens crea una unió entre tots.
Però sí, jo a nivell de com a fusteria, com que per aquí abans hi havia moltes fusteries i han anat desapareixent totes, també m'he quedat una mica com el fuster del barri. I aquí, en aquest cas, amb mi la feina doncs, no ha sigut una falta de feina. Però és que abans també hi havia bastants. Aquí, que jo recordi, hi havia 4 o 5 fusters més. I fusters que s'han anat jubilant i que no tenien descendència i han desaparegut. I per saber una mica més com què fas, o sigui, quins encàrrecs tens i quins clients tens, a nivell de, penso, de restauració d'esglésies bueno, hi ha feina també... No, jo faig tota classe de treballs de fusteria, des d'una petita reparació a restauració o treballs que em donguin arquitectes que dissenyen o el que sigui. Faig tot el procés. I també cal dir que com a fusteria antiga que soc, també hi ha clients que els tenim des de fa més de 100 anys. Sí, aquí, per exemple, mateix hi ha un convent de coratians i que tenen documentació que les meves famílies doncs ja fa més de 100 anys que ja hi col·laboraven junts. Sí. Hi ha una família també, dels consultoris Vallès, o família Vallès, que és amistat del meu avi, per dir alguna cosa així. I seguim col·laborant junts en tasques de feines. Tu ets l'impulsor de la revista Vivències d'aquí al barri, no? No. Vale. Doncs, aviam si el trobem per aquí. Vale. Aviam si el trobem per aquí. Vale. Doncs era una mica això, comentar... Molt bé. Només dir que des dels geganters i la comissió estem molt agraïts del treball que hi ha colze a colze amb tots els comerços i tallers del barri, perquè sense ells tant el motor econòmic, que ells també en són part col·laboradora, com d'efectius i de col·laboracions, no seria possible. Per exemple, amb l'Àngel ha col·laborat sempre amb els gegants, amb tot el tema de fusteria, ja sigui del local o ja sigui de les pròpies estructures dels gegants o d'una parada que muntem pel mercat medieval. Vull dir que gràcies a que el barri també té vida amb comerços i tallers, es dona vida a l'entitat. Molt bé. Doncs dit això, donem per tancada el bloc de geganters i fusteria i vivències variades. Moltes gràcies. Vosaltres. Bueno, continuem aquí a la plaça Gaudí, amb les festes del carrer de la Riera, i comencem l'últim bloc ja, portem des de les 11 ja, anar-li fotent. I ara ja està. I com a últim bloc tenim en Miquel Carrera, veí de tota la vida, d'aquí al carrer de la Riera. No, carrer del Pont. Carrer del Pont. Carrer del Pont. Carrer del Pont, sí. La plaça Antoni Gaudí conserva tots els antics, els noms les plaques, hi ha els noms dels antics carrers. Encara que hi hagi la plaça Antoni Gaudí, cada carrer, perquè aquí hi havia unes altres cases, una illa d'altres cases, l'illa 22. Aleshores, a l'enderrocar-se, l'Ajuntament va deixar les plaques dels antics carrers, de l'antic carrer que hi havia. O sigui, en Soler visco carrer del Pont. Carrer del Pont. Carrer del Pont. Paral, sí. 3 a 1, sobre, a l'esquerra dalt de tot, ja ho diu, carrer del Pont. Exactament, sí. Sí, la botiga es va obrir el 1887 i es va tancar el 2008 per jubilació. El mèrit de la botiga és que sempre, al llarg de tants anys, de 121 anys, sempre ha vengut els mateixos productes. El que passa que l'estructura de la botiga, amb tants anys, ha anat canviant, s'ha acoplat a les formes noves que es anava fent. Primer de tot, hi havia portes foranes, després l'any 60, això l'any 1800, després l'any 43 es va suprimir les portes foranes i es van fer una sèrie de paradors adequant a les costums noves. I l'any 66 es van suprimir portes foranes, aparadors, i es va fer portal únic. Jo hi havia vingut a la botiga. Pot ser. Perquè estudiava aquí al costat de l'Escola d'Arts i a l'hora del pati sempre veníem que era de queviures, hi havia una mica de tot, no? Mira, generalment veníem cada dia entre 50 i 60 bocadillos.
cada dia. I venia molta gent, molt jovent d'arts i oficis. Els feus nostres eren molt bons, perquè un bocadillo, va dir un bocadillo, ara dieu entrepà. Un entrepà. Per exemple, si volien de xope per dir un alguna cosa, o el xoriç, o el que fos, a vegades em quedava un bon tros. Jo li posava tot. Hi havia més tall que no pas pa. I valia 1,50 igual. Ja, és que sempre, bueno, vull dir, d'aquí al voltant sempre era el més econòmic que trobàvem per venir. Jo sempre he seguit el que deia el meu pare. El meu pare era un gran botiguer i sempre deia, Miquel, ben barato, que m'agrada sempre. I sempre he seguit aquesta tècnica. I una altra cosa també deia, també, Miquel, sigues honrat, perquè el client t'hi venia cada dia. Home, jo sempre recordo que la gent sempre li agradava molt venir a la botiga, sempre s'havia sentit molt ben tractada i era com que... Ho procuràvem fer. Jo, humanament, feia tan bé com podia. Això que passa que a vegades tinc fallos, com té de tenir tothom, i després penso, carai, això tampoc també podies haver-ho evitat, però bueno, sempre hi ha el però. Però procurava atendre bé la gent. Era la meva obligació. I la botiga aquesta has dit que era des de l'any? 1887. 1887. Va estar oberta 121 anys. I es va anar transformant la botiga? O sigui, primer va començar sent... Sí. Jo la botiga, de petit ja l'he vist transformar, perquè el meu pare era botiguer, el meu pare havia estat botiguer, els meus avis botiguers, els meus avis eren botiguers, o sigui que sempre hem seguit una sèrie de trajectòria per una banda familiar i per l'altra. Aleshores, doncs, clar, a dintre ha canviat perquè al principi fins als anys 65 just, no 66, hi havia unes piques de marbre de bacallà, que es venia bacallà, era un menjar que era econòmic i era bo. Aleshores, avui dia, el bacallà és de lujo, quasi bé. És tan car com el pernil serrano. I aleshores, doncs, anava així. I entenc que, o sigui, existint tants anys amb la botiga aquesta, vull dir que vulguis o no es deuen acabar fent uns lligams amb la gent d'aquí al barri, no? Com que la gent ja té el costum de venir, no? Perquè el ser-hi sempre de tants anys, bueno, vull dir, és com que has notat com que has vist créixer la gent d'aquí al barri, no?, amb la botiga. Sí, bueno, la meva vida ha estat sempre situada al barri. La botiga ha estat 55 anys, menys un any i mig que vaig a Sàhara. Sempre he estat aquí, no m'he mogut mai d'aquí. Aleshores, he estat sempre tancat amb 3 parets, perquè la que feia 4 era el gran portal de vidre. El meu barri, en poques paraules, està definit. Era i és un barri de gent senzilla, humil, bona i treballadora. Que abans, quan jo era petit, una notícia, perquè el barri era, diguéssim, i tenim a l'illa 22, una notícia arribava sense baixar al carrer, de balcó a balcó. Era un barri molt humà. Si hi havia una necessitat, de seguida la gent podia ajudar-los pel que fos. I ara avui dia, a part dels que som, no sempre masses, perquè ja ha vingut gent nova, i aleshores també ha canviat molt. Ha canviat molt. Però clar, jo sempre que entrava a la botiga també hi veia com que és això, hi havia un tracte molt humà, hi havia conversa amb el client, no? Que no era només anar a comprar a la botiga, sinó que era com estar... Bueno, mira, generalment les botigues, no totes, però algunes, a casa meva, havien estat pilar mestre de moltes famílies. I jo direu per què. A vegades, doncs, perquè heu vist el meu bon pare ajudar la gent. Per exemple, en alguna ocasió, principis de col·legi, la família no tenien prou recursos per comprar els llibres i anaven amb el meu pare si els podia deixar els cèntims per comprar els llibres. El meu pare, bona persona, els hi deixaven sense cap interès i els tornaven com podien. Ara, avui dia, botigues de gent, diguéssim, del país, no sé si queda cap. I la gent, amb una necessitat, no poden passar a la caixera del supermercat i dir-li a la senyora caixera que els hi fi la compra perquè necessiten, doncs, per comprar els llibres o jo què sé, o una cosa d'aquesta. Podria ser una escombrada de negocis que diguéssim Sí, mira, t'explicaré. Bueno, és que això seria molt llarg. Jo tinc fet un escrit, o sigui, és un blog, sí, un blog que es titula El meu barri i la seva gent. És manuscrit, escrit en pluma Super T. Jo escric a màquina, amb una letra 32, amb una Super T, Gester, quan vaig a batxillerat, els meus pares em van comprar als anys 50. És una guia turística, si anem a mirar així. Per exemple, et poses davant de l'entrada del carrer de la Ramada i banda dreta o banda esquerra. Agafes el llibre,
a la banda dreta, doncs, dirà nom brutal, hi havia aquest local. Hi ha hagut aquest altre, hi ha hagut aquest altre, hi ha hagut tots els moviments. I així és, doncs, tots els carrers del meu barri. O sigui, aquesta guia parla del carrer de la Ramada, parla del carrer del barri de la Mercè, després parla de la plaça de la Catedral, del carrer de Sant Miquel, del carrer Sant Just, del carrer de la Riera. Per exemple, si baixes al carrer de la Riera, pots triar banda dreta o banda esquerra. Doncs a banda esquerra hi havia això, hi havia això altre, hi havia això altre. I ara hi ha això, i això, i això. Continues més avall, el mateix. Però de tots aquests comerços, algun d'emblemàtic que dius, aquest és com va ser d'alguna manera diferent o va ser molt important, encara que donés poc temps? Bueno, jo penso que tota la gent que tenim comerços aquí a Vic, aquí a la plaça, aquí al carrer nostre, perquè aquí tenim 3 forres de pa. I el pa era com Déu mana, cuidado, la gent al dematí, les botigues obrien a les 7 del dematí. I tancaven fins a les 12 de la nit, si era necessari. Hi havia botigues, i teníem peixateria, teníem carnisseria. Aquí, en aquests moments, on estem a Santa Zara, hi havia el taller de forja de Cal Alier. Aquest taller de forja fabricava molins de vent. Però molins de vent, direu que és una cosa ja que és forta, però és que, a més, feien hasta rosaris i tot. Vull dir que jo he tingut el gust de conèixer el fill de l'encarregat de Cal Alier. Vull dir que, i després, a continuació, si mirem bé, hi havia el Fort de Pa de Can Balasc, que tenia sortida darrere. Hi teníem el llauner de Can Rius, una llauneria, que abans vivia al carrer del Pont, que tenia el taller al carrer del Pont, una peixateria, una botiga de pintures, bueno, en fi, tenim de tot. Tenim de tot, impremta, l'impremta de... No, la impremta Anglada. L'impremta Anglada, aquí baix mateix. En fi, hi havia de tot. Tenim església per anar a resar, o sigui que tenim de tot, I el casal Claret? No existia. Això és posterior? Sí, té una explicació. Fas bé de preguntar-me això. El casal Claret no existia. El casal Claret, si aneu carrer de la Ramada Vall, el que fa cantonada carrer de Sant Miquel, abans de carrer de Sant Hipòlit, ja veureu un gran balcó, primer pis, un gran balcó rodó, una balconada rodona, allà era el pare Pujades, que era un pare claretià. I allà jo recordo als anys 40 que hi havia moltíssim, feien cine, hi havia sala de cine, tot el pis, que era un pis grandiós. Aleshores, allà anava tot el jovent, anaven al cine. Recordo l'última pel·lícula que vaig veure era Iwo Jima, saps què era Caragaibo? Iwo Jima, de Caragaibo, de la Segona Guerra Mundial. I, bueno, entre altres coses, era teatre. I després, més tard, els pares claretians, que tenen aquesta casa que hi ha ara del casal Claret, també el primer pis també, al marxar d'allà, van fer cine aquí. Però això va ser molt efímer, va durar poquet. Sí. Anant molts més anys després, nosaltres tenim el record aquí al carrer de la Ramada, l'Insitu, un bar... Sí. L'Insitu és aquí on hi ha el... Aquí, espera't. La Tònic... La Tònic, pels del barri, pels 4 del barri, en diem a Can Feliu Carboner. Perquè teníem 2 carboneries aquí també, aquí al barri. Perquè en aquest temps es cuinava amb carbó, per escalfar les cases hi havia esclafolles, serradures, petroli, multivament de petroli. Clar, és que la vida ha evolucionat molt, ha canviat tot molt, Abans ho he preguntat a la taula d'abans, que també eren veïns del barri, però no m'han sabut contestar. La figura aquesta que hi ha a la cantonada del carrer de... Bona pregunta. De Sant Miquel. Sí. Mira, en la guia, per dir alguna cosa així, en el volum que he fet jo, que és el meu barri i la seva gent, hi ha un gran amic que ha viscut tota la vida. Això no conto que sigui exacte. És en Tàssio Romero, un senyor fenomenal, és de la meva edat, més o menys, no, algo més gran, té 80 anys. I ell em va dir que és la cara de l'Einstein. Sí. Diu que igual s'hi havia allotjat. No, això ho tinc en l'escrit aquest, doncs sí. I vaig escriure perquè, esclar, en Tàssio em va dir això. Diu, bueno, Tàssio, dic, no sé si serà veritat o serà mentida. Diu, igual Miquel hi va viure l'Einstein aquí una temporada. Dic, no sé, jo t'ho escric. Clar, però el que ell ha viscut, com ho pot dir amb més fonament, però potser tu s'ho inventes, no? Potser això... Bueno, no ho sé, ell em va dir això. Perquè si anem a mirar... Sempre l'has vista, no? Jo sempre l'he vista. És que, a més, una altra cosa, si vens de la catedral, enfront,
veuràs una viga dreta, a dalt de tot amb una teulada, fa com una teuladeta, i veuràs una viga dreta amb una cara, o sigui, amb una mateixa figura d'una persona, que també aguanta, no sé què deu aguantar. Fixa't-hi, baixes del catedral i enfront mateix, doncs veuràs, abans hi ha el col·legi de Santa Caterina de Siena, doncs al costat, mateix, mireu a l'aire i veuràs com una gran viga que aguanta una teulada. I també i després en Tàcit també em va dir que n'hi havia una altra, però no me'n recordo per aquí a la vora també, alguna cosa així. Són detalls. Sí, són detalls, sí. Sí. I com es va... Tu vas viure en el procés de construcció d'aquesta plaça? Vull dir que sí, i tant. I com es va viure això amb la gent del barri? Bueno, pensa una cosa, primer de tot, vamos a ver, aquí hi havia un bloc de cases que tenien una alçada de 5 pisos. Clar, ja ho entendré. Per la plaça, i per la gent de l'entorn que han quedat, diguem així, que han quedat, sí, ha estat un benefici, però la gent que hi havia aquí, hi vivien, també va ser una mica fort. I els van reubicar en un altre lloc? Bueno, sí, jo penso que l'Ajuntament ho va fer-ho bé, perquè a la gent que hi vivien els hi van cedir pisos, em sembla que és 200 pessetes cada mes, i a pagar no sé quants anys i al final el pis quedaria seus. Cap al sector de la mobil·se. I altres propietaris, l'Ajuntament els va indemnitzar. Però esclar, per bé que els paguessin, et fumen fora de casa, perquè tothom... Bueno, i els comerços que hi havia, clar, vull dir, no només és la vivenda, no? Alto. Mira, comerços, que aquí al barri, aquest sector d'aquí, ja només quedava la botiga de pa i ni quedava ningú més, perquè paulatinament tot aquest sector d'aquí havia anat tancant, perquè no podia aguantar-ho. De cases, sí. Hi havia la casa Font i Manxarell, que en deien la casa Font i Manxarell perquè era l'antic propietari. Després aquesta casa la va comprar el senyor Mirambell. I tenia uns agrafiats a les parets molt macos, estava catalogada i a més també hi havia capella. I el terra d'aquesta casa és mosaic hidràulic, mosaic hidràulic, i està en una casa de l'antic propietari. Perquè aquest senyor també el van expropiar. Aleshores, el que va passar que van haver de descatalogar la casa, perquè la casa estava catalogada. I esclar, és un procés una mica llarg tot plegat. D'això d'aquí, tinc fotografies de tot el seu enderrocament, tinc fotografies de com últimament van renovar la plaça aquesta, que la van fer quan els paletes hi treballaven, en fi, recopilacions que tinc. Destruint edificis històrics, després també es va veure que quan excaves... Sí. És que és curiós. Aquest sector jo diria que era tot forja, perquè quan van aterrar aquesta casa d'aquí davant, que perteneixia a la família... Ostres... No me'n recordo. Bueno, és igual. Sayol. La família Sayol, que era tot un bloc, tota una sola casa, aleshores van fer una permuta i la van entregar amb un constructor. I quan van excavar, a sota van sortir molts tallers de forja. I el curiós és que també aquest sector d'aquí de la plaça també van trobar tallers de forja. Devia ser una zona dedicada a això. Aquesta part baixa del casc antic. Tal vegada. Sí, tal vegada. M'imagino que devia anar la cosa així, Hi ha un carrer d'aquest, no?, que té nom de gremià. Per allà al Museu Episcopal. No ho sé, això sí que no ho sé. Jo que puc dir-te que aquest carrer és carrer de la Ramada, però abans va ser una temporada carrer de Sant Antoni Maria Claret. I després va tornar a ser carrer de la Ramada d'altra vegada. Ramada ve de... Mira, aquí a l'entrada de la Tortuga i el portal aquest del Torreó, de la casa del senyor Genís i Rius, hi havia el portal de Malloles, que era un carrer ramader. Tot això d'aquí no existia, segons que he anat llegint. En el llibre, mira, si vols saber de la ciutat, recomano que llegeixis el llibre de mossèn Junyent, que és la ciutat de Vic. Hauria de ser el Talmud dels vigatans, perquè allà hi ha lo impensable. Què vol dir Talmud? Talmud és un llibre religiós jueu, com la Bíblia, com el Coran, la palabra. Talmud. Verbi gràcia, que es diu en castellà, el Talmud, per dir-te... Sí, per dir-te, hauria de dir, doncs, un llibre per excel·lència, però a mi m'ha sortit el Talmud dels vigatans.
I es va fer consulta, o sigui, quan l'Ajuntament va fer consulta al barri abans de fer la plaça, es va demanar com opinió de si es volia la plaça, no? O es va tirar molt pel dret? Jo em sembla que aquesta remodelació, això simplement se'n va començar a parlar i després doncs, va ser com va venir, em sembla, comunicar a cada finca que es volia fer aquesta plaça, que hi hauria aquesta sèrie d'expropiacions. I esclar, primer em sembla que pagaven molt poc, però després va aconseguir que es pagués un preu raonable, diguem-ho així. Jo no sé què va cobrar cada propietari, no sé què és el que va cobrar, però esclar, jo ja ho conec, per més bé que et paguin tens de marxar de casa. Sí. És això. Seguint amb el nomenclàtor, sí? Carrer de la Riera, sí? El nom d'on ve? Bueno, aviam, si llegeixes el llibre de mossèn Junyent, veuràs que a la plaça Mercadal era el clàssic mercat, que era una de les parts altes de la ciutat, i aquí doncs devia baixar alguna de la Riera, una riera, alguna cosa, perquè això d'aquí és carrer de les Basses, i clar, Basses té una explicació, això era carrer Ramader, carrer de les Basses, per a bestiar. L'altra banda, que és el carrer que ve darrere la Tortuga, és el Call Moltó, xais, hi havia corrals de xais, aleshores tot ben lligat amb una sola cosa. El carrer del Pont, ho entendràs, quasi bé a cada poble hi ha un carrer del Pont, i si t'hi fixes, a molts pobles veuràs que hi ha carrers estrets i a damunt hi ha una casa que es comunica amb l'altra. Això ho trobaràs a Sant Julià, és un carrer que va a una plaça i també hi ha com un pont i damunt hi ha una casa que es comunica una amb l'altra. Si vas a Espot, veuràs igual. I si vas, jo penso que tot arreu. A Roda tenen carrer del Pont, a Manlleu tenen carrer del Pont, a Turull tenen carrer del Pont, a Vic tenen carrer del Pont. Algú deu haver-hi sobre això, Sí. I en quant a això del port... Dic que el nom es deu remuntar quan això era molt diferent. Sí, edat mitjana. Passes, rius, vull dir això. No. Ara, què puc dir-te? Que sempre, aquest carrer nostre, en tot el contrari d'aquesta, hi ha sempre molta aigua, perquè cada casa té pou. Per totes, totes tenen pou. Aquí mateix, aquí un somar al costat, era a casa de la Lleoneria Rius, hi havia pou. Aquí també hi havia pou. Aquí a Cal l'Alia també hi havia pou. Aleshores, doncs, aquí a Can Rius, a Lloner, tenien aigua amb un motor, quan s'acaba, a vegades l'aigua es no n'hi havia, engegaven el motor i pujaven aigua fins a la casa seva. Això a moltes cases, Aquí al carrer de la Riera, al portal, aquí al costat del Recipeix, que hi ha una casa que estan remodelant, era Can Xarando, que en deia Can Xarando per el nom del paleta, del motiu del paleta que vivia, fins molts anys, potser fins als anys 70 o per ahí, s'abasteixien del pou. Cada dia baixava el paleta, engegava el motor i donava aigua a tot el bloc. Però després ja per salubritat, per contaminació, o pel que fos, perquè esclar, sempre hi ha filtracions, doncs van suprimir-ho. Sí, es va suprimir. Una altra cosa, molts pàrquings que hi ha per aquí tenen una canaleta arran de paret que va plorant sempre aigua i tenen un motor, una bomba que va traient aigua contínuament. Això és per aquí a la vora mateix, i després també aquí en un restaurant també hi ha el mateix, una canaleta d'aigua i va traient un pou que va traient l'aigua contínuament. Sí. Després, al ser baixant, doncs les aigües freàtiques baixen i surten per un lloc o altre. I després de passar tant temps, no, tenir una botiga aquí i estar tant temps ficat amb el negoci aquest, deus haver viscut vivències, recordes algunes anècdotes en concret que recordis més? Hi ha totes moltes. Hi ha totes moltes, no sé. De casa meva, mira, és que no sé si es pot dir això, però bueno, és igual. Sé que va venir un client un dia del Bunyol, era gitano. Sí, era gitano, una bona família. I van dir, un dissabte, me'n recordo de la vida, em va dir si els estava morint un familiar i havia d'anar urgentment a agafar l'avió per anar a Almeria, i d'Almeria n'hi ha al Bunyol. I em van demanar 40.000 pessetes. Era un dissabte, al dematí, me'n recordo de la vida. I jo li vaig dir, Juan, són molts cèntims, això, Diu, Miguel, no te preocupes, diu que el lunes a primera hora iré a la caja i te devolveré el dinero. Jo hi vaig confiar-hi. I sí, el dilluns a les 9 del matí em tornava les 40.000 pessetes. Jo vaig seguir la línia del meu pare, en aquest aspecte. També trobes amb desenganys, perquè a la vida tens moltes alegries i també hi ha molts desenganys. Aquests ja no els vull explicar, que no mereixen la pena, però aquest sí, l'explico perquè vaig trobar una bona persona i jo vaig pensar que si ho podia fer-ho, doncs ho vaig fer-ho. Sí? Sí? No, el pare d'en Peret, és curiós, el pare d'en Peret, sí, s'explicaré. Jo havia conegut...
Sí, jo al Parc d'en Peret t'explicaré. Havia conegut el seu pare. Sí, el seu pare venia a roba. El seu pare venia a roba. I em portia... Sí, bueno, el mig amic potser en Peret, o qui fos. El Parc d'en Peret venia a roba a les cases. I sé que havia vingut a casa, a la botiga de casa, i havia vingut a prendre roba a la meva mare, i em feia fer unes arianes que es portaven a l'estiu. Sí, n'havia comprat. En el Parc d'en Peret, senyor. Sí. No és ben bé el carrer de la Riera, però també tenia un jugador de la Riera que s'ha criat com molt a la vora d'aquí, la Tortuga, entre Olota... Sí, caramba, sí, tant, sí. Sí, conec els pares, el seu pare en Paco i la Montse, unes velles persones. Sí, en Paco es feia uns fars terribles de portar el noi a entrenar i, bueno, en Paco, pel seu noi... Sí, bueno, en Paco... No, en Paco havia un altre extrem de la ciutat. En Paco, una excel·lent persona, un tio. I la Montse, molt bona noia, molt bona persona. I jo dic que el que havia vist, doncs, que en Paco cada 2 per 3 amb el noi portar el cabell, carretejar l'amunt i avall, No. Ha ajudat molt el noi. Ha ajudat molt el noi, sí. Ui, sí. És que si us expliques no acabaríeu. I si agafes aquest volum que tinc jo... No, alto. El de la gent del barri. El meu. No, el mossèn Junyent és una obra. Allò és per descobrir-se. Allò és fenomenal, Vull dir, el Talmud dels vigatans. Ara, no. Jo el que em refereixo és el volum que jo tinc escrit, que, a part hem fet un altre que hi ha fotografies del barri, de festes del barri dels anys 50, remodelacions de la plaça, com han aterrat tot això, bueno, un compendi. Soc així. És la meva manera de fer i la meva manera de ser. Ja està bé, home. I conto que als 78 anys les costums no solen canviar gaire. Ah, sí? l'EP32. Jo no sé si el tinc aquí. La Super T. La sabeu la història de la Super T? No. Es fabricava... Mira, avui dia allà on hi ha l'Institut de Torelló, l'Institut d'Ensenyança, era l'antiga fàbrica de la Super T Gester. La ploma aquesta deien que era l'única que podia anar amb avió, perquè generalment totes les plomes estilogràfiques portaven una pipeta de goma per carregar-les. I esclar, si anaves amb un avió, si hi havia una baixa de pressió, la pipeta s'oprimia i feia un lamperon al traje. I la Super T no, la Super T porta un envelope que porta un bisenfí que omple 32 gotes de tinta. I de la Super T és curiós, La Super T, per si no ho sabeu, n'hi havia la clàssica, que era de metàl·lica, era, diguéssim, de niquelada. Després hi havia una altra que era xapada d'or, que és aquesta. Després hi havia una altra que era d'or. I després hi havia una altra que encara era més bona, que era tota d'or, i portava aquí, a la final, el carregador, un brillantet. Un brillantet. I aleshores, quan van sortir els bolígrafos, l'estilogràfica va anar desapareixent. El trem és de 18 quilots. La plomilla. Quants anys té aquesta ploma? Quan feia batxillerat, l'any 50, els meus pares me van regalar. Generalment els pares el compraven a les llibreries. Una altra cosa, el compraven a les llibreries i es regalava per la primera comunió o quan es feien estudis, els meus pares van comprar quan feia batxillerat. Una altra cosa, tenia garantia perpètua. O sigui, si aquella terra se trinxava o s'enxafava, la portaves a l'impremta, era una marís comprada, la portava a la fàbrica i t'ho donava una de nova. Increïble. Sí. Molt bé. Perfecte. Doncs molt bé. Molt bé. Com que visco aquí, no tinc de córrer gaire. No. Gràcies per l'atenció de cridar-me. Gràcies, home. Adéu. Mira, per carregar... És descargola. Ai, ojo, Veus?